Bé, la veritat és que en aquests moments la Unió Europea està negociant eh, tres tractats molt importants, sembla ser que un ja està en via morta, però en aquests moments el que ens preocupa és el tractat de lliure comerç amb el Canadà i el tractat de l'acord comercial amb la Xina. El tractat de lliure comerç amb el Canadà el que posarà és en perill les nostres condicions de vida i el nostre estat del benestar, perquè és veritat que no es pot negociar amb un país com el Canadà que no ha signat la majoria de convenis de l'OIT, convenis com per exemple exemple, el dret a la negociació col·lectiva o els drets salarials. Això ens posarà en una situació absolutament a Europa en inferioritat de condicions respecte al Canadà. És en aquest sentit doncs, que des de l'UGT de Catalunya eh, denunciem que en el fons el que no estem parlant no és de tractats comercials com ho coneixíem, de lliure comerç ni d'aranzels. El que estem parlant és de rebaixar les condicions de vida i de treball dels treballadors i treballadores d'Europa. Estos tratados, sobre todo, de lo que hablan es de armonizar las normas y de quitar lo que ellos llaman eh, trabas, a que, de quitarle trabas al comercio. Pero cuando vemos que las trabas al comercio son, por ejemplo, la regulación que hay sobre alimentos, la regulación que hay sobre productos químicos, la regulación que hay sobre hormonas, también la propia regulación laboral de los países, Vemos que lo que ellos llaman trabas al comercio es lo que nosotros siempre hemos asociado, porque es así, a protección de los trabajadores, de las trabajadoras y de la ciudadanía. ¿En qué nos puede afectar? Pues en una cosa muy sencilla. Si hay que armonizar las normas, desde la UGT estamos más que acostumbrados y sabemos más que de sobra que cuando se armoniza. suel significar un rebaje de los estàndards. Nosaltres el, el dissabte passat vam fer una cadena humana entre el consolat de Canadà i l'oficina de la Unió Europea justament per fer pressió en aquest sentit a nivell europeu, estem coordinats amb les campanyes com la de Catalunya de tota Europa. Ara mateix està fent pressió a, a Brussel·les eh, per la discussió que està havent avui mateix. Eh, hi ha preparades accions el dia 4 de novembre, també a nivell europeu i, i als Estats Units, i conforme vagin evolucionant els esdeveniments s'aniran doncs, plantejant noves accions.